Fans de l'handbol, aquí teniu un nou Batalletes per rememorar temps gloriosos. Ens situem al 1989, quan el balonmano granollers no es deia Fraikins, sinó Cacaulat Granollers, i on hi jugaven una important fornada de grans jugadors, com ara Mateo Garralda, Jaume Fort, Enric Massip i Jordi Núñez, entre altres. Justament aquell mes d'octubre, el jugador de Cardedeu, Jaume Fort, estava lesionat i les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu el van poder acompanyar en el seguiment d'un partit del Granollers al Pavelló Antic. Aquell any coincidien a l'equip dos altres jugadors molt relacionats amb el nostre poble, Josep Maria Massip i Enric Massip. El seu pare entrenava en aquell moment al Balonmano Cardedeu. I ara parlem d'handbol. A banda, anirem primer a Granollers. Per què? Doncs, tal com hem sentit també, fent el repàs de la premsa comarcal, el Jaume Fort, el cardedeuenc que defensa la porteria del Cacaulat Granollers, està lesionat, no pot jugar. Nosaltres vam aprofitar això per parlar amb ell i també per parlar amb els germans Massip, que tenen relació també amb la nostra vila. Aquest bloc d'handbol l'acabarà d'arrodonir el resum del partit jugat per l'handbol Cardedeu al Pavelló ahir diumenge. El resultat va ser positiu pels homes del Cardedeu. Vegem-ho. Jaume, tu per una lesió a la mà no has pogut començar aquesta lliga, però sense dubte has estat seguint l'evolució del teu equip, com el veus? Bé, el primer partit, com tu dius, no vaig poder-lo jugar, va ser a Madrid, i es va aconseguir un molt bon resultat empatant a fora, a casa del Caja Madrid, i bé, això doncs, ens permet començar amb optimisme la temporada, però bé, també s'ha de pensar que no hi ha enemic petit, i ara doncs, avui estem en el partit de... a casa contra el Caja Pontevedra. No? Però el partit d'avui es pot donar per guanyat, si no per guanyat, sinó bastant segur. Home, jo diria que sí, el que passa que no ens podem relaxar fins a l'últim moment. Vaja, no ens podem relaxar en cap moment i esperem que arribem al partit havent guanyat holgadament. Tu per quan podràs estar útil per jugar? Si tot va bé, em treuen l'esquella el dimecres que ve i doncs, tan aviat com pugui començar la recuperació. Sembla ser que pel partit del Voleva Màlaga a casa podria estar a punt, o si no, ja quasi bé amb tota seguretat per al partit del Teca. La lesió aquesta te la vas fer entrenant? Sí, va ser una lesió fortuïta en un entrenament i ben bé va ser doncs, mala sort. I bueno, espero que aquesta temporada se m'acabi la mala ratxa de lesions que vaig tinguent. En el Cacaulat Granollers també juguen dos jugadors que tenen, si no són ben bé de Cardedeu, tenen molta relació amb el Cardedeu, com són els germans Massip. El Josep Maria s'acaba d'incorporar aquest any després d'estar un any a fora, com els veus? Bé, els dos germans Massip fan una aportació molt important en aquí, ja que bé, els dos tenen molta experiència, molt bon fer i bueno, esperem que puguin contribuir positivament a la bona marxa de l'equip. Un dels tòpics que hi ha en el món de l'esport és que es pateix més si no des de la banqueta com tu ara que estàs a la graderia que en el mateix camp. És veritat això? Sí, clar, el patiment a la graderia doncs, és el no poder fer res, el veure com els teus companys estan lluitant i les coses poden anar doncs, més bé o més malament, però tu sempre estàs mirant els toros des de la barrera i sempre doncs, desitjant estar tu allà baix. No? Però i més que un sofriment és una satisfacció veure com l'equip doncs, està tirant endavant i que sí, tindrà bé, no? Sí, el que seria ideal seria que l'equip doncs, sempre tirés molt bé endavant i que no hi hagués cap... Com veus com està jugant el teu substitut? Com? El teu substitut com el veus? El Jordi Núñez, bé,
Jordi ha confirmat de sobres doncs, que és un excel·lent porter i que doncs, aquí a Granollers la porteria no només estic jo, sinó que estem ell, el seu germà i jo. Som tres porters que crec que estem intentant pujar el nivell dia a dia i que esperem fer-ho el millor possible. En Jaume Fort no és només el porter del Cacaulat Granollers, sinó també porter de la selecció espanyola. Quines vistes hi ha amb la selecció? Amb la selecció hi ha un compromís per al febrer, que és el campionat del món a Txecoslovàquia, amb doncs, els millors equips del món. I com veieu aquesta enfrontació? Bé, de moment sabem poca cosa, s'acaba de fer el sorteig. Si no tinc entès malament, ens ha tocat el mateix grup que Iugoslàvia i Islàndia i algun altre equip menys fluix. I en principi no és un grup fàcil i s'haurà de lluitar. Una predicció pel català Granollers per aquesta Lliga? Home, a mi m'agradaria guanyar la Lliga i com a tots els meus companys i per això estem treballant dia a dia, no? El que passa és que cada vegada hi ha més equips amb opció al títol i la cosa està difícil, però bé, el que tenim clar és que tenim opcions com el que més. I moltes gràcies, Jaume Fort. Suposo que des volia anar a felicitar els teus companys. Sí. Doncs moltes gràcies, fins ara. A vosaltres. Durant el partit hem estat parlant amb en Jaume Fort, que està lesionat, ens està explicant. I vosaltres, els germans Massip, els que us coneixeu, en Josep Maria Massip, l'Enric Massip, no són ben bé de Cardedeu, però sí que teniu moltíssima relació amb Cardedeu. Expliqueu-nos una mica com heu entrat al Cacaulat i bé, com esteu? Bueno, jo vaig començar molt d'hora a jugar a l'handbol, no?, amb categories del col·legi i tot això, i a Granollers doncs, vaig vindre a parar doncs, el cadet de segon any, que tenia 15 anys, i vaig entrar doncs, a la pedrera del Cacaulat. I bueno, des d'allà he anat treballant i fa doncs, 3 anys que estic a la Divisió d'Honor. Tu, Josep Maria, vas estar jugant al Cacaulat, te'n vas anar a Palau Tordera i ara has tornat al Cacaulat. Sí, doncs vaig estar, quan vaig pujar des del juvenil, vaig pujar al Divisió d'Honor, vaig estar 2 anys. L'any passat doncs, vaig decidir anar-me'n a jugar al Palau Tordera perquè volia jugar una mica, no havia jugat gaire aquí, i ara aquest any doncs, tinc l'oportunitat de tornar a jugar en un equip que aspirarà a guanyar la Lliga aquest any. Tu, Enric, has estat jugant amb la selecció nacional júnior, heu sigut subcampió del món. Com se sent sent subcampió del món? Bueno, la veritat és que és molt difícil no, arribar a aconseguir un subcampionat del món i menys bueno, amb el potencial que hi ha com és la URSS, Iugoslàvia, Polònia, Alemanya. Hi ha seleccions molt potents i arribar a ser segon pues és un èxit. Jo crec que en aquest últim Mundial no va ser tant d'èxit perquè la final la vam jugar a casa contra Rússia i bueno, teòricament, amb l'apoi del públic i això, teníem una mica més de tant per cent de guanyar la final, no? I vam jugar fatal, la gent molt nerviosa i bueno, vam perdre. I tu tens vistes d'entrar a la selecció? Tots dos teniu vistes d'entrar a la selecció absoluta? I ahir és? Bueno, fa un mes i pico, al mes de juny, va haver una concentració, un parell de partits amb Rússia i amb Polònia i bueno, van comptar amb mi, però això no vol dir que hi estiguis, no? Vull dir, altra concentració, doncs aviam si tornem. Tu, Josep Maria? Home, jo del principi prefereixo primer dedicar-me a fer un bon lloc en aquest equip, que és molt difícil perquè hi ha molta gran qualitat. Aleshores, una vegada ets titular en un equip així punter, llavors hi ha més possibilitats de que comptin amb tu. Però de moment el que m'interessa és principalment guanyar-me el lloc en aquest equip. Parlem potser una mica d'aquest començament de Lliga que ha sigut platòric. Veu empatar al camp del Caja Madrid, avui heu guanyat de 10 gols. És potser això, hi ha un al·licient per emprendre els propers partits, o és potser serenar-se i dir, bueno, tanto que... No, el que passa és que cada partit és una història. Nosaltres la setmana passada vam anar a un camp molt difícil, que és el del Caja Madrid, que és un equip plegat de quasi internacionals. Vam jugar molt bé, vam aconseguir treure un punt, com podíem haver tret els dos. Avui era un equip totalment diferent, un equip que estarà lluitant pel descens, però bueno, no, ningú vol dir que la setmana que ve vagis un altre camí i sigui una altra història diferent. Platòric comences perquè vas guanyant, però tot és mica en mica i cada partit és una història. Amb un equip d'èlite d'handbol, dos germans és anecdòtic. És potser això un al·licient doncs, per compenetrar-vos millor, o al revés, és potser allò un hàndicap, perquè els germans sempre hi ha coses així? Home, a casa nostra pues, som una pinya, no? I vull dir, ens ajudem molt entre tots. Un està al costat de l'altre en qualsevol moment, quan té un moment dolent pues, se l'ajuda. I vull dir, tant ell com jo i el meu pare doncs, ens ajudem molt. No? Llavors, tindre-la amb ella en l'equip, pues, per mi estic molt content que estigui aquí, perquè bueno, a part de tots els companys, que hi ha el companyerisme normal en un equip, pues, ell és algú especial doncs, perquè és el meu germà, no? I sempre li desitjo alguna cosa millor amb ell que ningú, això està clar. Llavors bé, simplement jo estic molt content de poder jugar amb ell els junts.
Heu parlat del vostre pare. El vostre pare va estar la setmana passada als estudis de Televisió Cardedeu, que és l'entrenador del primer equip de l'handbol Cardedeu. Vosaltres seguiu el primer equip? Sí, doncs anem a veure'l quan tenim temps, precisament demà quan juguin, anem a veure'ls. O sigui, sempre que estem aquí i podem anar-lo a veure, anem. Perquè nosaltres, primer, que ens agrada molt l'handbol, i sigui de la categoria que sigui, crec que sempre es pot aprendre moltes coses. I el Cardedeu, doncs, ens fa també il·lusió veure'l perquè l'entrena mon pare, que ha sigut pràcticament el que ens ha ensenyat a jugar a handbol. I, bueno, a veure si també tenen un bon paper aquest any, que considero que és un equip que té molt de futur, perquè hi ha gent que està pujant des de baix molt bé. L'únic que necessitem una mica més d'apoio de part de la gent, d'anar a veure els partits. Doncs esperem que l'afició de Cardedeu us doni aquest recolzament, o els hi doni més aviat amb ells. A tots, una mica. Gràcies, germans Massip, i endavant. Molt bé, gràcies. De la primera catalana d'handbol. Els homes que entrena Massip es van trobar davant seu un rival més fluix del que es podia esperar. Això d'entrada va ser totalment negatiu per als cardedeuens, ja que, en saber-se superiors, això els va fer jugar sense l'atenció i l'entrega que algú que vulgui guanyar ha de tenir. L'entrenador local va prendre les mesures necessàries i va ordenar una defensa 5-1, que ben aviat va començar a donar bons resultats. Després d'aconseguir empatar el partit a 5 gols, els homes de Massip van començar a dominar el marcador i a marcar el seu ritme a la pista. El descans ja es va arribar amb avantatge per al Cardedeu, un avantatge de 3 gols, 11-8. A la segona part, el nostre equip va passar a un 6-0, la seva defensa, que els de Sabadell tampoc no sabien superar. En atac, els de Cardedeu van jugar amb doble pivot i això va fer possibilitar que les diferències fossin cada vegada més grans, fins a arribar a superar els 10 gols. Al final del partit, els nombrosos canvis introduïts per Massip van permetre als de Sabadell acostar-se una mica més en el marcador, sense, però, arribar a inquietar els locals. Al final, 23-14. I altres resultats que ha tingut el Balonmano Cardedeu aquest cap de setmana han estat els següents. A la categoria infantil masculí, que té dos equips, Balonmano Barberà 24, Cardedeu Atlètic 3 i Balonmano Cardedeu 18, les Franqueses 17. A la categoria cadet masculí, Cardedeu 22, les Franqueses 13. I un resultat negatiu, el del juvenil. Cardedeu 10, Granollers Atlètic 21. Al final de partit, Albert Fort ens feia la valoració del partit. Pero yo no soy Velasco, el que te robó el ciclomotor. Nena, solo soy un pobre bobo que va a cometer un robo contra el dueño de tu corazón. Iba yo con mis colegas recorriendo las bodegas cuando vi unos ojos de color azul del mar. Me creía irresistible, así me dije, vamos pibe, que esa va a ser fácil de enrollar. O hay que ver qué puñalada me ha dado esa desgraciada. Ella ha guarido con gran tino en mi orgullo masculino. Ya sé que yo te doy asco, pero yo no soy Velasco, el que te robó el ciclomotor. Acaba de finalitzar el partit del Cardedeu contra la Raona, que ha guanyat amb molta facilitat. Com ha anat el partit? Bé, bueno, ha sigut poc problemàtic el partit d'avui. Comparat amb els dos que hem tingut últimament, em sembla que ha anat la mar de bé. Al principi, la primera part ens han collat una mica, hem anat al descans doncs, amb 3 gols d'avantatge, però a la segona part doncs, ja ens hem proposat solucionar el partit per totes i, bueno, i el resultat ja ho reflexa, hem guanyat de 10 i bastant bé. Per què heu guanyat de 10? Perquè els altres eren un rival fàcil o perquè vosaltres us heu crescut i, sens dubte, aquest any el Cardedeu ja podrà pujar de categoria? Bueno, no ho diguem abans d'hora. Des de luego, el Cardedeu aquest any, l'objectiu és aquest, no? Pujar de categoria. Em sembla que tenim un equip maco per fer-ho. El que passa que realment, i no m'agrada doncs, desmereixer mai a ningú, l'equip d'avui doncs, era una mica més fluix del que ens esperàvem. Perquè en defensa i en atac doncs, es notava que no tenien aquella, doncs, aquella rapidesa, agilitat i potència doncs, un equip que aspira a pujar de categoria. No? Moltes gràcies, Albert Fort, jugador del primer equip. Moltes gràcies a vosaltres.